L'escala. L'escala és la relació entre la mida d'un objecte real i la seva representació en un model, dibuix, maqueta. S'expressa en forma de divisió o fracció. Quan escrivim 1 és a 3, volem dir que una unitat en el dibuix representa 3 unitats de la realitat. Una unitat en el dibuix representa 3 unitats de la realitat. La unitat pot ser el centímetre, el metre, el quilòmetre. Per calcular la longitud de la cua en un dibuix a escala 1:4, fem servir les proporcions. Escrivim l'escala en forma de fracció. El numerador indica la mida en el dibuix i el denominador la mida real. Apliquem el raonament. Si una unitat del dibuix representa 4 unitats de la realitat, una unitat de la realitat seran X unitats al dibuix. Multipliquem en creu. I aïllem la X dividint per 4. O per anar més ràpid, multipliquem la diagonal on no hi ha la X i dividim pel nombre que queda en diagonal amb la X. La cua del canari real mesura 1 i el dibuix mesurarà 0,25.